En el darrer any, el telèfon de l'Esperança gairebé ha doblat el nombre de trucades respecte a l'any passat. Això comporta que els 170 voluntaris actuals no puguin fer front a tot el volum de feina i fan una crida per trobar persones que vulguin col·laborar-hi. Telèfon de l'Esperança, digui. I així, fins a 85 vegades al dia, al telèfon de l'Esperança de Barcelona no donen a l'abast. Veiem que necessitem fins i tot obrir una altra cabina, si fos possible, perquè funcionem amb dues i veurem quines possibilitats hi ha per poder atendre millor les persones que necessiten trucar. En el darrer any han augmentat un 41% les trucades, la majoria relacionades amb problemes de salut mental o qüestions personals. Heu trucat al telèfon de l'Esperança. Un moment, sisplau. Aquí cada any es baten rècords de persones que només demanen que algú les escolti. És un servei que el que fa és escoltar activament i no aconsellar les persones ni dir-los què han de fer. Y lo único que intento, es mi objetivo cuando vengo a hacer este servicio, es que la persona que me llama cuando cuelga el teléfono se encuentre un poquito mejor y yo cuando me vaya de aquí también me encuentre un poquito mejor. Ara necessiten més voluntaris com el Pedro, que va entrar aquí després de prejubilar-se i ja porta 3 anys atenent trucades. Y de esta manera es una manera de relacionarnos y de abrirnos a los problemas que tienen los demás, que no te los tienes que quedar, evidentemente, pero que los puedes compartir. A més, els voluntaris tenen també aquesta app, esperança.cat, on poden compartir inquietuds i informació. D'acord. Marta, doncs no, al contrari, gràcies a tu per trucar. Fins una altra. Que vagi bé. Bon dia.